Tu em sabries dir de cada 4 científics quan són dones? Home, David, doncs m'imagino que la meitat, oi? Doncs no, només una de cada 4 és dona. Fortíssim, això. Ara ho entenc tot, David. Què vols dir? Què entens? Què és? Científiques. No, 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 voldràs dir científiques. No, no, científiques. Un projecte que ja fa 5 anys que porta més de 500 científiques a les escoles i instituts de Catalunya per explicar qui són, com treballen i què investiguen, perquè demà és el Dia Internacional de la Dona i la Nena a la Ciència. Bon, això és fantàstic. D'aquesta manera trenquem amb la idea de que la ciència és cosa d'homes, només. Exacte, perquè, David, tu ets dels que creu que les científiques sempre van vestides amb bata? Home, sí, si penso en ciència, penso més en bata que pota. En fi, David, meca, error. Hi ha tants tipus de científiques que fliparies. Jo entenc, o sigui, estem aquí per trencar les etiquetes, oi? Exacte, i per trencar amb el concepte que la ciència és avorrida, vols jugar a un joc? Vinga, va, som-hi. Mira, jo començo. De forma random, en quina professió trobes ciència? No s'hi val repetir, eh? Per exemple, biòloga. Astronauta. Dissenyadora d'aplicacions. Nah, física. Tècnica de laboratori. Nah, arqueòloga. Emprenedora. Influencer. Vols dir influencer? I tant que sí, Maria. La ciència es troba a tot arreu. Si et fas preguntes, t'ho qüestiones tot i, a més, doncs busques respostes seguint un mètode, estàs feta tota una científica. Flipo. Sí, sí, flipa, flipa, perquè és una actitud. O sigui, la ciència fa que el món sigui millor. Si tries fer ciència, canvies el món. Doncs vinga, us deixem amb la científica que teniu a l'aula, feu-li preguntes i, sobretot, cerqueu respostes. Així segur que arribareu a ser unes cracs com elles. A gaudir-ho molt! Som-hi!